Doncs bona tarda, benvinguts a aquest taller. No sé si algú em coneixeu o ja heu assistit. Jo soc Núria Duran, soc dietista, nutricionista, estic col·legiada pel Col·legi de Dietistes i Nutricionistes de Catalunya. I bé, treballo una mica més en temes d'oncologia, estic en un estudi amb pacients que han tingut càncer de mama i els hi fem una intervenció amb alimentació i activitat física. Això ho fem des del BIO, a l'Institut Oncològic del Vall d'Hebron, però això és una jornada parcial i després també treballo pel meu compte, fent una mica de consulta i amb altres associacions també relacionades amb càncer. Però a part també col·laboro amb ACU perquè jo em vaig fer sòcia, perquè també tinc malaltia de Crohn. Me la va diagnosticar fa 10 anys, quan tenia 27 anys. Avui ho pensava i dic, mira, ja fa 10. I bé, em vaig trobar també, doncs, tot i que era dietista nutricionista, no en sabia massa del tema. Que allò que queda xocat, parat, que no t'ho penses, que per un mal de panxa i per anar malament al lavabo et puguin dir que tens això. I res, llavors em vaig fer una sòcia per tenir una mica de suport i conèixer altra gent, i això va així que li passés el mateix. I llavors, últimament, en els últims temps, he anat col·laborant amb ACU també fent aquest taller. O sigui que també tinc la part que m'he anat formant i llegint i també la consulta privada. Faig concertada i per online. Tracto pacients amb problemes digestius o malaltia inflamatòria o a vegades que tenen dispèpsia i altres problemes, a part de fer alimentació familiar, infantil en general. Però tinc les dues vessants. O sigui que a vegades també sé com per l'empatia, de saber que quan no et trobes bé o tens molts dubtes o de si fas canvis amb l'alimentació. I el taller d'avui, just l'altra setmana, vau fer amb la Virgínia, la dietista enfurecida, que jo també vaig assistir i l'he repassat també aquests dies. Us va fer un taller potser una mica més científic, amb un alt més nivell, i el meu pensava fer-lo com més divulgatiu, amb més idees de receptes, d'estils d'hàbits saludables, per posar-ho en pràctica, que us serviran tant per vosaltres com per la vostra família i donar-vos trucs, i és una mica també el que faig a les consultes, que posar-nos una mica fàcil i que puguem també disfrutar de l'alimentació i no fer-ho tampoc molt complicat, perquè a vegades també veig que hi ha consells de temes d'alimentació estranys o que a vegades també són molt cars o amb aliments que no són de la zona, i jo soc, si puc, amb aliments més locals i amb una dieta mediterrània, tot i que a vegades podem tenir restriccions o no de fibra, depèn del moment en què ens trobem de la malaltia, però que sigui fàcil de portar a terme. Al principi he fet una mica d'introducció, però tampoc, com que no em vull repetir, que hi ha coses que ja us ho vaig explicar també en el taller de la setmana passada, potser ho passo una mica més de pressa o perquè segurament ja sabeu de què va, però si després hi ha algun dubte o això em podeu preguntar. Una mica el guió de la xerrada, parlaré una mica del que és la malaltia inflamatòria, molt breument, perquè ja ho sabeu, factors desencadenants. Després ja poso què entenc o què entenem per menjar bé o les entitats, les associacions que treballen en temes de salut pública, què és el que ens recomanen, quins aliments han de ser presents a diari, quins hem de menjar menys sovint i en què es basen els pilars d'una alimentació saludable, que podríem dir una dieta, jo molts cops ho explico als pacients o quan faig tallers, podria ser una dieta mediterrània, però ben entesa, perquè el problema d'avui dia és que diem dieta mediterrània, dietes que mengem molt ultraprocessats o massa embotit, potser massa sovint carn vermella, que bevem en alcohol en excés. Doncs ara veureu el que és. Després, l'alimentació, quan ens trobem bé, ja estem en remissió i després en brot, que sí que també, clar, ja depèn de brots lleus o més moderats. I després d'altres aspectes també a tenir en compte, que a vegades us preocupa, com el tema de la vitamina D, del ferro, dels tipus de fibres, si s'han de restringir o no, de si hi ha estenosis.
de coses que em vaig trobant també amb la part clínica o quan visito pacients o que t'ho solen preguntar, que m'ho soleu preguntar quan vaig fent aquest taller. I després també la importància de seguir uns hàbits saludables, perquè jo crec que la salut és un concepte de benestar i és una cosa més global, que inclou l'activitat física, doncs poder descansar bé, tenir unes relacions socials saludables i que crec que per la meva experiència tant en oncologia, en pacients que si no funcionen molt unes coses, tampoc a vegades ajuda que ens alimentem bé, no? Si anem molt estressats, en poc temps, no dormim bé, influirà que potser no puguem anar a comprar, que mengem qualsevol cosa i llavors a vegades també no ens acabem de trobar bé, però perquè no és només el fet en si de quins aliments, no? És perquè potser estem nerviosos, no descansem prou, mengem aliments no massa recomanats o molt de pressa, no dediquem temps amb els àpats. I després parlaré una mica d'idees i tips de receptes, idees fàcils de cuinar i una mica també, que és el xulo d'aquest taller, que després em podeu preguntar o fins i tot aquí podeu parlar de la vostra experiència. He vist la Laura, que també és infermera que conec per les xarxes socials o així, que també deus veure pacients i que també tens, em sembla, la malaltia de Crohn, doncs, o altres. Aquí tenim a la Miss Bowell avui. Hola, Laura, què tal? Sí, per això. Hola. La seva popularitat la precedeix, Vale. Sí, jo crec que no ens coneixem en persona, però jo sí que la conec, ella, de les xarxes socials i que, a vegades també, no? A vegades jo prenc dels pacients o de vegades em diuen, ostres, jo faig això i a mi em va bé, o, que també podeu posar en comú les vostres experiències o temes de cuinar, d'alimentació. Vale. Tenim, ja sabeu que la malaltia inflamatòria engloba dues entitats, la malaltia de Crohn i colitis ulcerosa, que és una malaltia inflamatòria crònica, que podem estar temps bé o en remissió i a vegades amb brots. Com jo us parlava del meu cas, per exemple, jo quan vaig debutar sí que va costar una mica que m'estabilitzés i que primer em van dir, com que era un brot no massa greu, amb més salicina i corticoides, i després vaig tornar a recaure, ja vaig començar amb l'Immorel i va costar una mica. I, per exemple, ara porto com 6 anys en remissió i la veritat que faig una vida normal, que em trobo molt bé, faig esport, menjo de tot, no tinc tampoc, menjo aliments amb fibra, que després el que us vull també parlar que també cada pacient és un món, que també depèn del tractament, del tipus de malaltia, de la part on li afecti, que no és el mateix, algú que li acaben de diagnosticar fa poc, que encara necessita la medicació, si funciona o no, que vagin també coneixent els metges, que us coneguin a vosaltres i la vostra malaltia, i que a vegades s'ha de tenir paciència, que a vegades sembla que, ostres, que això no passi, que no t'acabes de trobar bé. A mi m'havia passat que seguia cansada i pensava, ja porto temps amb la medicació i que al final, també tenint en compte unes coses, sabent que et senta millor d'alimentació, tenint un bon descans, doncs, que també us animo, no us conec tots, hi ha gent que també té la malaltia més aguda, però que hi ha gent que fa una vida normal i que et trobes bé i jo, molta gent del meu voltant ni ho sap, perquè surto a menjar a fora o tal i no tinc masses problemes de moment. També dius que avui és una xerrada divulgativa, que sempre jo crec la importància de treballar en equip i que sempre també escolteu els vostres metges o l'equip d'infermeria que us porta i que a vegades que la ciència avança i jo també dic coses que potser ara no sabem o no estem segurs, d'aquí un temps canvien o varien, sí? I que després això també és una malaltia que és molt la idiosincràsia de cada pacient, perquè jo fins i tot visitant a gent que dius, ostres, sembla que uns aliments amb algú li van bé, amb altres que no, que també s'ha d'anar jugant una mica i coneixent una mica la persona i vosaltres mateixos coneixent-vos.
Aquí una mica, ja sabeu que la malaltia de Crohn normalment, la part més que pot afectar és la part al final de la vàlvula ileocecal, al final molt de l'intestí primer a l'inici del còlon, però hi ha altres parts que també es poden veure afectades, que és la que té un tant per cent més elevat de gent que pateix en aquesta zona. I la colitis ulcerosa sol afectar més a la part del còlon, de l'intestí gruixut, i l'enfermetat del Crohn pot arribar a afectar tot el tracte del sistema digestiu, però hi ha un tant per cent més alt de pacients que és unes parts més concretes. Això, per exemple, també ho va parlar bastant la Virgínia, que a vegades la gent em diu, ostres, per què tinc la malaltia o per què m'ha passat, o jo també m'ho vaig preguntar pensant que era una noia fins que llavors no havia tingut res, un estil de vida saludable, mai he fumat, la meva mare em va donar el pit bastant temps i dius, ostres, per què t'ha tocat això? Doncs bé, no se sap massa, és una malaltia multifactorial, que sí que sembla que hi ha una base genètica, una predisposició genètica, però no sabem ben bé el que fa que ho dispari, sí? Però sí que hi ha uns factors que creuen que és desencadenants, perquè sí que estem veient més casos, que van augmentant els casos en països occidentals, en zones més urbanes, que van augmentant els casos tant amb adults com amb nens. Podria ser una mica per l'estil de vida, les pautes dietètiques dels països occidentals, que fem més dietes més pobres o molt baixes en fibra, més aliments processats, amb sal, amb greixos, amb proteïna potser animal, amb greixos no saludables, de la pobra ingesta d'això que us deia, de fibra dietètica. I clar, si diem baixes amb una dieta més pobra amb fibra, doncs què falta? Doncs amb un baix consum o pobre consum de fruites i verdures. I tot això s'ha vist que pot augmentar el risc de tenir una malaltia inflamatòria intestinal, com altres malalties que poden ser prevalents en el nostre entorn, com pot ser que tot això també pugui fer augmentar el risc de tenir sobrepès o obesitat, o a la vegada malaltia cardiovascular, o diabetis, per exemple, tipus 2, que ho veiem amb edats més tempranes. I una de les que pot afectar també és la malaltia inflamatòria intestinal. Quan diem també dietes no massa saludables, per un alt consum de productes processats, de dir, hi ha de menjars tipus processats o plats preparats, però no de massa qualitat, que són rics en sucres, en sals, en greixos de no bona qualitat, la brioixeria, moltes coses de pastisseria, refrescos, segons quins snacks, tot això també ho inclou. I sí que s'ha vist que el consum de tabac pot augmentar la probabilitat de contraure una malaltia inflamatòria intestinal. Per exemple, en malalts de malaltia de Crohn, el tabac s'ha vist que pot fer que hi hagi brots més greus i més sovint, o sigui, més mal control de la malaltia. O sigui que tant en malalts de Crohn com malaltia inflamatòria i colitis ulcerosa sempre és positiu, recomanable i deixar de fumar. I sí, jo també els dic als pacients que és molt difícil deixar de fumar, que si no us en sortiu, demanar ajuda amb el vostre centre d'atenció primària, amb el vostre metge de confiança, que en molts caps públics hi ha programes perquè no és fàcil. Llavors, que sempre animem, perquè no només per la malaltia inflamatòria intestinal, sinó perquè també el tabaquisme està associat a altres malalties com diferents càncers, malaltia cardiovascular, temes d'hipertensió, malalties pulmonars. I per últim, també dic que sembla que la lactància materna i la vitamina D poden ser factors protectors. Aquí ja us he parlat una mica del tabac, però sí que no sé si coneixeu aquestes infografies, que és d'un portal que es diu educainflamatoria.com. Veieu aquí al final del dibuix surt el link, que està molt bé perquè
parlen de la malaltia inflamatòria intestinal i fan molta divulgació. Hi ha moltes infografies fins i tot de dona i malaltia inflamatòria intestinal, de sexualitat, de mites i coses que es diuen de la malaltia, del tema, com per exemple aquesta del tabac, i que és interessant i us pot també ser útil, tant per pacients com, per exemple, per personal sanitari, trobo. I aquí una mica el que us deia, com que jo també enfocava aquesta xerrada més divulgativa, de tenir més hàbits a nivell saludables, un estil de vida saludable més global, doncs també em semblava interessant posar això perquè, que diu que si tens Crohn, millor dir que no al tabac i explicar una mica, perquè com deixar el tabac pot millorar el curs de la malaltia i evitar recaigudes, i ho explica una mica aquí amb diferents esquemes. Igual que, com us he dit, que també el consum de tabac és un problema de salut pública perquè està associat a moltes malalties cròniques, cardiovasculars i amb diferents càncers. Anem amb el tema més de nutrició i alimentació. Quan a mi em diuen, a vegades, amb xerrades així amb els pacients, que també, amb els pacients, amb les dones, per exemple, que han tingut càncer de mama i que volen millorar l'alimentació, que tenen sobrepès o obesitat i volen recuperar un pes més saludable, o quan faig educació nutricional en famílies, que al final els dietistes nutricionistes atenem gent que pot tenir alguna patologia, però també molts cops és persones sanes, però que potser volen millorar la seva alimentació, o arran que han tingut ara uns nens que ja és a vora els 7-8 mesos que li comencen a introduir l'alimentació, doncs volen dir, què puc fer perquè els meus nens, perquè tenim uns millors hàbits a casa. I al final jo crec que és que fa molt temps, abans es treballava una mica amb el tema de la piràmide alimentària, que a mi no m'agrada massa la piràmide, perquè també sortia l'alcohol, a la cúspide de la piràmide sortien aliments processats, els embotits, bruixeria, i m'agrada més el tema del plat saludable perquè, més o menys, hauríem d'intentar que quasi cada dia, almenys amb un àpat, i si pot ser amb els dos, però almenys amb l'àpat principal, que tinguéssim aquesta estructura, de dir que fos una part més gran de la nostra alimentació al llarg del dia i la setmana, perquè jo sempre penso que un hàbit o un estil de vida no es fa en un dia o dos, sinó al llarg de la setmana. Per això tampoc passa res si un dia, pel que sí, per la feina, perquè és un dia festiu, que hem sortit al restaurant o hem fet alguna cosa extra. O ara, si ve Nadal, que fem 2 o 3 dies que mengem diferent, o seran aliments o àpats molt més calòrics, amb més greixos, amb poca fibra i verdura. No passa res, de tant en tant. La cosa és que en el gruix de les nostres setmanes, doncs igual que puguem recomanar que ens movem, activitat física, és que, per exemple, hi siguin presents a diaris, la nostra alimentació es basi més en productes d'origen vegetal, o sigui que sempre tinguem present verdures, hortalisses, i sempre dic, a mi m'és igual com siguin, però que una part del plat, la meitat del plat, o quasi que sigui una meitat, que hi hagi, alguna d'una amanida o crema de verdures o un gazpacho, o si fas pasta, que hi hagi que sigui més verdura en pasta, no una pasta blanca amb una mica de tomàquet de fregit comprat, sinó que puguem fer verdura amb pasta, verdura amb arròs, i que hi hagi una part més gran d'aliments vegetals. Després entraré de si és crus, cuinats, depèn del moment que ens trobem de la malaltia. I que a vegades pot semblar això una mica difícil, però jo crec que sempre he dit, per poder menjar bé, a casa han d'haver-hi aliments saludables. I si tenim un bon rebost, una nevera, amb bones conserves, amb llegums, amb productes frescos, amb ous, amb iogurts, amb pa integral o pasta integral, podrem improvisar un àpat i segurament menjarem bé. Però, clar, si a casa obrim la nevera i només tenim, unes salsitxes de Frankfurt, pa de motlla, Coca-Coles o moltes galetes o patates, doncs si tenim gana, de què tirarem? Dels productes que tenim. Llavors, és intentar que sempre tenir després ho podem dir o compartir, una mica de sempre tenir
amanides o escalivada, que la podem fer i si no tenim temps, doncs la podem comprar fins i tot feta, no? O tenir doncs això, verdura per fer-los un sofregit senzill o cuinar un microones, que us diré que també està bé cuinar al microones, que, està bé, que és una altra eina que podem utilitzar. Doncs tot això, i si no, fins i tot avui dia, amb les amanides aquestes netes, amb bosses que tenim, doncs que tampoc és tan difícil, de dir a la nit, ostres, estic cansat, què em faig de sopar? Doncs una torrada, una truita, amb un remenat d'ou, amb una part d'amanida que te l'obres i ja estan netes, doncs ja seria un àpat saludable, no? I que tampoc trobo que és tan difícil si ens organitzem una mica i tampoc hem de fer un àpat molt complicat o dedicar-nos molt temps a la cuina. Aquí diu, quanta més verdura i mengis i més variada, millor. Jo sempre també dic, millor si pot ser verdura de temporada, perquè generalment serà més bona i serà més econòmica, no? No serà tan cara com menjar, no sé, doncs maduixes a l'hivern o quan no toca. Sí? I la fruita igual. Però, això una mica també en funció de cadascú, el que li agradi, els hàbits on vagi a comprar. Després, una part d'aquest plat o d'aquesta zona hi haurà els cereals integrals, que sí que les entitats que treballen en temes de salut pública, en prevenció de càncer colorectal, d'altres malalties a nivell cardiovascular, ens recomanen que una ingesta entre uns 25 i 30 grams de fibra al dia. I això com ho aconseguirem? Doncs que hi hagi més verdura, més fruites al llarg de la setmana, que mengem més llegums, més fruita seca i també que els farinacis, el que diem els hidrats de carboni, que siguin en varietats integrals. Doncs, per exemple, el pa si cada dia esmorzo pa o m'emporto un entrepà a la feina o per mig matí, doncs intentar que sigui de varietats, seria més igual la farina, però que poden ser varietats més integrals al llarg de la setmana. La pasta que es bulli igual, quasi de temps, doncs també tenim macarrons o espaguetis, si pot ser de varietats integrals. Després ja sé que entrarem al tema una mica de la fibra si hi ha restriccions. Ara primer parlo una mica en global o si estem en remissió i ens senta bé. Doncs que les tinguem ja comprem de varietats integrals. Potser l'arròs, que costa més, i tampoc potser no mengem tant arròs tan sovint, de dir de tant en tant em faig una paella o verdura amb arròs. Doncs jo l'arròs el sol fer un arròs blanc, però també si el barreges amb verdures ja estàs incorporant també una part de fibra a través de les verdures o si l'endemà ja menges llegums o amb el pa integral. Però també és una bona opció arròs integral. I després tenim la part de proteïnes saludables, que aquí inclou des de... Després hi ha cada persona, si hi ha gent que em diu ui, a mi no em va massa la carn, menjo poca carn, o soc més de peix o menjo de tant en tant peix, però soc de més ous, cada un, no? Però al final la proteïna saludable, què inclouria? Doncs intentar de carns més magres, de pollastre, gall d'indi, conille si ens agrada, peix blanc i peix blau, els ous, o derivats de l'ou, de dir, en forma d'ou dur, amb truita, amb un remenat, que jo trobo que l'ou també pot ser molt versàtil i és una proteïna, no és massa cara i és fàcil de cuinar, de dir, pots fer una truita en un moment o un ou dur si menges de tàper, que te'l fas. I després també seria proteïna saludable tot el que sigui en el tema de bones fonts de proteïna vegetal, però igual de saludable perquè ens aporten minerals, fibres, el grup de les llegums o derivats de llegums, com podria ser, per exemple, el tofu o la soja texturitzada, o la soja, que és un llegum amb els seus derivats. I això també ho dic perquè, per exemple, les llegums són uns aliments de la nostra zona, que no són massa cars, que poden ser molt versàtils quan els cuinem, amanides tèbies, amanides fredes a l'estiu, estofats més amb guisats, un guisat de llenties senzillet, amb verdura. Les podem fer fins i tot, si volem, amb puré, si ens costa més amb el tema de la fibra, doncs fem puré. Hi ha diferents llegums que veurem amb més pell o, vull dir, per exemple, la llentia taronja, que té menys pell
i sol sentar millor perquè té menys fibra, la que diuen en castellà descarrillada, que li han tret part de la pell. També són altres derivats dels llegums que ens poden servir també per guisar. I jo, per exemple, quan treballo amb els llegums, molts cops dic que això pot ser com ja un plat únic perquè ja ens aporta part de midó, d'energia, com els farinacis, bona proteïna vegetal de bona qualitat i més si aquest plat de llegums ja l'acompanyem d'una amanida o el cuinem amb verdures, doncs ja seria un plat complet i que trobo que és molt pràctic per si ens l'emportem a la feina o amb els tàpers. I aquí també el que ens diuen les entitats, tampoc ens diuen que no es mengi mai carn vermella, però sí que intentar que la carn vermella sigui d'un consum no massa freqüent. Per exemple, les entitats que treballen en prevenció de càncer o l'ASCO, amb les jornades que fan o quan m'he llegit documents, recomanen un cop cada 15 dies de carn vermella. Jo a vegades també dic, si a la família o a la persona li agrada, dic, un cop a la setmana, que per exemple, carn vermella és al porc, però no és igual una hamburguesa de no massa bona qualitat, unes salsitxes o el bacon, que la part del filet de llom, que és més magra, que quasi s'assembla més a una carn més blanca, com el pollastre. Llavors és una mica també, depenent del que ens agradi, la família, de dir, doncs, m'agrada la carn però puc variar, o m'agrada el peix, o no soc massa de carn vermella i no ho trobo a faltar, però si ens agrada, doncs, si un cop a la setmana volem fer una mica de vedella o faig una hamburguesa que em piquen la carn mixta, o de tant en tant faig una barbacoa. Jo tampoc veig tant problema si la base de l'alimentació és en si saludable. La cosa el que veiem és que mengem molta carn vermella. O el que veiem és carn vermella i després carns processades. I potser aquí a Catalunya no tant, la nostra zona, però després te'n vas al nord d'Espanya o depèn de quina zona, de Castilla, que també mengen molts embotits, carns processades, que és molt també intrínsec de la zona i dels costums, i és massa. Llavors sí que les entitats recomanen limitar la carn vermella i que sí que sigui un consum més esporàdic, a vegades diuen fins i tot evitar les carns processades. I les carns processades són els embotits, els frankfurt, el salsitxón, tot el tema d'embotits pel tema d'additius que porten i per el contingut amb sal i perquè no són carns massa magres, sinó són trossos de carn amb altres greixos, que això sí que s'ha vist que poden augmentar el risc de patir certes malalties, com per exemple el càncer colorectal. Llavors la gent em diu, però no puc menjar res d'embotit? No, tampoc és això, però que no sigui de dir cada dia em faig un entrepà amb embotit i 2 cops a la setmana també sopo amb pa amb tomàquet amb embotits. Llavors els dic, abans de fer embotit, feu-vos una truita o una amanida completa amb un ou dur o, no sé, bròquil amb llegums. Ara us donaré després exemples d'imatges de plats. I bé, i la fruita, la que ens agradi, aquí sembla que sigui com un postre, però la fruita ja la podríem deixar tant de postre com introduir-la al migmatí o per berenar, perquè la gent em diu, jo amb un plat ja faig, o amb un plat complet. No em ve de gust per berenar i per postres la fruita. La podem deixar per esmorzar, per migmatí, per si a la tarda ens agafa gana, podem introduir la fruita o barrejar-la, no sé, amb un iogurt o fer una fruita, 2 mandarines amb un grapadet de fruits secs, o a mig matí també dependrà una mica de l'horari, dels horaris de feina, de si mengem més tard o més abans, o potser no berenem perquè tenim canalla i sopem bastant d'hora cap a les 8, una mica depèn, al final l'alimentació és perquè ens adaptem. A mi també quan em diuen he de fer 5 àpats al dia, n'he de fer 4, o què em va millor, també dependrà de qui ens senti millor, de la casuística de la nostra feina, de la família, de, per exemple, si algú està en brot, potser sí que ens convé que mengi menys quantitat
perquè potser ens omplim de seguida, perquè no hi hagi distensió abdominal, no hi hagi tantes molèsties a nivell digestiu i mengem menys quantitat però més sovint, no? De dir, doncs tino, faig un berenar i potser sopo i abans d'anar a dormir, si tinc una mica de gana, faig un ressopó. Una mica, o això també passa amb pacients que tenen càncer, que han perdut molt de pes o que tenen moltes molèsties intestinals o degut a les quimios o que tenen com malestar, com reflux o que... Doncs llavors, a vegades ens convé, com que mengem poquet, que facin àpats complets i nutritius, però més sovint, amb bona densitat nutricional, però més repartits. I què més aquí diria? Com a greixos que tenim en la nostra zona, el greix com per excel·lència, perquè proximitat, el que tenim d'àmbit local és l'oli d'oliva, tant per cuinar com per amanir, i altres greixos que diem saludables, podria ser els fruits secs, l'alvocat, el de les llavors, per exemple, els greixos rics en omega-3, que ens porten, per exemple, el peix blau, però també poden ser com les llavors de lli o de chia per gent que potser no li agrada massa el peix o que no en pren perquè són vegetarians, per exemple, doncs ho podem treure d'altres aliments, no cal tot animal. Això dic, després veureu una fotografia, no em vull avançar massa perquè també parlaré de les fonts, perquè s'ha vist el paper dels omega-3, aquests greixos, com paper antiinflamatori, que van bé, sembla, pel sistema immunitari, per la immunitat, igual que la vitamina D. I després, com a aigua amb què ens hidratem? Jo sempre dic, el que ens ha de treure la set és l'aigua. No refrescos, quan comença la gent, però quin refresc puc i si no porta sucre, amb edulcorant, amb sacarines, i és saludable, i dic, no, ens hem d'acostumar a beure aigua per treure'ns la set, i si som de beure poc, perquè no estem acostumats a tenir l'aigua al despatx, quan passem el dia fora, o anem d'excursió, o que potser empalmem de la feina a un altre lloc, o anem al gimnàs, doncs portar una botelleta d'aigua i treure'ns la set amb l'aigua. També pot ser begudes, si ens hidratem, a vegades dic amb pacients que diuen no m'entra massa l'aigua, doncs pot ser amb caldos vegetals o també, clar, després també hi ha l'aigua que ens aporta a través de l'alimentació, de si fem més sopes, més caldos, més fruita, verdura, tot això ens aporta aigua. Però que a vegades volia dir que la gent es fa un caldo vegetal i a la tarda va bevent una mica de caldo, sí? També em sembla bé, o això en pacients que no es troben massa bé, sembla que beure alguna cosa calentó se'ls hi posa bé. Què més? Després també hi ha el te, podria haver-hi el cafè si ens agrada i ens senta bé. I sí que el que diem és evitar les begudes ensucrades, que siguin consum esporàdic. I que begudes ensucrades podrien ser els refrescos, però tampoc estan recomanats els sucs, perquè és una manera d'introduir sucres lliures i simples en el nostre cos. I sempre és millor la fruita sencera, mastegada, o jo dic en forma de macedònia o barrejada amb el iogurt, però abans que fer sucs, ni que siguin naturals a casa, perquè és millor menjar el sucre integrat amb la matriu del propi aliment, amb la fibra, i que no és igual la ingesta de calories líquides que amb un suc, podria ser un suc de taronja, de 2 o 3 taronges que ens puguin fer en una cafeteria, que ens el bevem en un minut, que si berenem, per exemple, una taronja que ens farem només una peça o 2 mandarines, Llavors ho dic que si és de tant en tant, doncs si ens volem fer un suc o prendre, no passa res, però que a vegades hi ha molt costum de la gent de fer-se sucs a casa o cada dia sucs de taronja per esmorzar i és més recomanable sempre la fruita sencera. I per últim, que això també ara hi haurà una presentació, el tema que jo crec que és molt important fer esport, o almenys que ens movem, que siguem actius, perquè el nostre cos està fet per moure'ns. I malauradament tenim un estil de vida supersedentari, perquè bàsicament les feines són sedentàries, moltes estan en temes d'escriptori, sentats davant de l'ordinador, ens desplacem en metro o amb el cotxe, anem assentats,
ens movem, caminem poc, no? Fins i tot jo, soc de poble i la gent per fer recados van a portar els nens a l'escola, van amb el cotxe, dic com podria ser una oportunitat per anar caminant i aprofitar, no? Que tot suma. Els petits desplaçaments sumen, no? Que a vegades si algú diu no tinc massa temps entre setmana, però compta si al matí vas a peu a la feina i tornes a la feina, o vas a fer recados a la feina, o evites les escales mecàniques o els ascensors si puges i baixes les escales, doncs tot això va sumant com a activitat física. I que, suposo que ho sabeu, que per exemple l'OMS recomana fer mínim uns 10.000 passos al dia, que això seria equivalent a una hora caminant, que la podem fer seguida, diem, surto a fer esport, caminar, o com tipus, a caminar així una mica rapidet, tipus, o marxa nòrdica. I si algun dia no podem, però ja compta també, si al llarg del dia fem activitats o desplaçaments a la feina, a l'escola, al gimnàs, quedes amb gent, doncs el passejar i el caminar. I després el que es diu un exercici més l'exercici és algú més planificat, al llarg de la setmana que diguis, vaig a fer natació, o faig pilates, o vaig al gimnàs, o faig, ball. I també s'ha vist que tot això seria exercici i el que és bo, que també ho recordava la Virgínia, el tema de fer exercicis de tonificació, més de força, sí? Perquè la força és el que ens ajuda també a mantenir la massa muscular, que el nostre metabolisme estigui més actiu, que també ens serveix amb gent que vol perdre pes. Hem de fer un exercici més de també cardiovascular, però també és bo fer exercicis de tonificació i de força perquè perdem greix però que mantinguem la massa muscular. Perquè al final la massa muscular és el que ens mantindrà com més àgils i més forts a mesura que anem envellint i que siguem més autònoms a l'hora de pujar les escales, que ens puguem entrar a la banyera o banyar-nos sols i sortir o jugar amb la canalla o jugar amb els nets. Llavors jo sempre animo els pacients que facin activitat física i sempre dic adaptat a cada persona, que a vegades jo em trobo pacients molt malaltons o que es troben molt malament, per exemple, càncers avançats, i dic, el que puguis fer, a mesura que quan ens anem trobant bé ja anirem fent més, però si ara pots sortir pel barri i fas una volta al matí i una volta a la tarda, o a casa fas estiraments, o et connectes i mires una noia, un YouTube de ioga, o fas estiraments, o fas alguna cosa a casa, perquè ara, en el moment que ens trobem, molta gent ha deixat d'anar al gimnàs per por o més, si són malalts immunodeprimits o per temes que els fa por el contagi, perquè també han estat tancats molt temps als gimnasos, doncs adaptar-nos, però que és positiu. Ja també veureu una transferència dels beneficis de l'activitat física, que no només són físics, sinó també, jo crec, a nivell emocional, mental, perquè ens ha sortir a l'aire lliure, veure la muntanya, fer esport a fora, on ens agradi, però a mi m'agrada molt anar a la muntanya, al senderisme, i trobo que quan ho faig vinc més renovada, més energia i que he aprofitat més el dia o el cap de setmana si he sortit, sigui que cada un amb el que li agradi, però que és bo. Mireu, aquí us deia, per exemple, de la piràmide, de la piràmide que no m'agradava molt, però mireu, aquesta piràmide és del govern australià, però de fa almenys, que jo la vaig veure fa 8 o 10 anys enrere, sí? I mireu com era, que ja sent Austràlia ja anàvem molt més avançats que la piràmide que teníem aquí de dieta mediterrània, o la que tenen molts cops encara penjats en els CAPs, en els hospitals, que jo ja la trobo una mica desfasada. I veieu, deia, està en anglès, però diu, disfrutar d'una varietat d'alimentació i ser actius cada dia, i a la base de la piràmide ja surten més verdures, frites, veieu el tema de les llegums aquí, dels són els pesos, que els pesos, els guisantes és també llegum, el tema aquí, dels grans, i si surt cuscús, la quinoa, la pasta, l'avena, els flocs de civada, i aquí més amunt, més petitó, però també hi ha els aliments, els làctics, la llet, els iogurts, els formatges, la llet i els seus derivats, els làctics, i aquí també surt el tema de la proteïna animal,
que ja ens diu, no? Lean meat vol dir doncs, carn més magra, doncs el pollastre, el peix, els ous, i també amb la importància que us deia dels llegums, dels fruits secs, de les llavors. Aquí un oli saludable, i aquí ja diu, doncs limitar més el consum de sal i de sucre afegit. I jo m'agradava o la posava en xerrades o així perquè no ens parlava ja ni de l'alcohol, ni surt la bruixeria, ni la bolleria. I jo crec que jo, per exemple, com a professional sanitària o quan dono xerrades, que bastant bé que és important el missatge que donem o com ho ensenyem o què representa aquesta imatge o les campanyes que fan. I clar, si tu aquí surt ja l'alcohol a la cúspide o la carn processada, també la gent ho pot llegir com dir, bueno, surt a la piràmide l'alcohol, doncs no serà tan dolent, no? Però això, clar, si és tan bo o dolent, això també depèn de cada un dels costums i com ho llegeixi. Potser algú pel seu consum habitual, l'alcohol pot ser, no sé, 2 cerveses cada dia i al cap de setmana, o si surt bastant més alcohol, o algú que digui no, només de tant en tant, o que hi ha gent que dini potser cada dia amb vi i que digui que molt sovint poden fer més bruixeria o cada tarda. Llavors, aquí no se'n parla, no? I el que al final la gent, en el seu dia a dia, ja té aniversaris, ja surt, ja té àpats extras amb vi, doncs ja ho farà, no? Però almenys amb el tema de promoció en salut pública, en aquesta imatge ja no surt. Un momentet d'aigua. I, bé, ja si la busqueu o ja us passem la presentació ja la tindreu. Si voleu això, ho passaré una mica més de pressa, perquè potser ja és el que us han parlat més o així, però bueno, ho puc repassar, no? En l'alimentació, clar, així ara us he parlat una mica de l'alimentació saludable, grans trets, us pot servir a vosaltres quan esteu en remissió i que us trobeu bé, però a vegades passa que puguem tenir un brot lleu o un brot més moderat o fins i tot a vegades hi ha pacients que estan en remissió però que encara tenen molèsties digestives o que em diuen certs aliments no em senten bé o no em cauen bé els llegums o no puc menjar estofats però potser amb tipus hummus o una crema de llegums sí que poden, no? I aquí, per exemple, en aquesta imatge, també ho he tret d'aquest portal d'educació inflamatòria, que diu, en un brot lleu, quins aliments més recomanats. Llavors també ens diu millor, per no tenir tantes molèsties digestives com per no forçar tant el tracte digestiu, al final els dic als pacients, quan no ens trobem massa bé, tenim una gastroenteritis, no tenim poca gana, doncs la dieta més fraccionada i més volum més petits, o potser això, amb un plat que potser diguis, faig una mica de carn a la planxa, una mica de patata bullida i alguna cosa de postres o un iogurt, aviam com em senta i si cas més tard, si ja tinc gana, ja prendré alguna cosa per berenar. Doncs una dieta més fraccionada, amb la fibra limitada, hidratació amb aigua i infusions, utilitzant l'oli d'oliva i tècniques de cocció, millor a la planxa, al bullit, al vapor, a vegades també pot ser un guisadet o al forn així suaus. Llavors, una mica el que diem, espero aquí, el que seria tant en brot lleu o una mica més, aquest seria de lleu a moderat, el que diríem una mica, que aquí també teniu aquesta imatge, una dieta més de fàcil digestió, que diu de quins aliments inclouríem, quins aliments exclouríem, i aquí fins i tot com ho podríem adaptar a la dieta vegetariana. Això és d'uns companys que també són dietistes nutricionistes, que és Dime què comes i d'Aiter Sánchez, que també fan bones infografies que he aprofitat per posar-vos aquí. Llavors, clar, quan ens diuen que ens limitem la fibra, o a vegades no vol dir que ens dediquem de treure tota la fibra, tots els aliments. També he trobat en pacients que fa setmanes i setmanes que estan menjant patata bullida i arròs i carn a la planxa i diuen que quasi, clar, primer que com que tens símptomes no et trobes bé, restringeixes aliments o també depèn del consell que t'han donat l'equip mèdic o el teu entorn
I molts cops deixem de banda no tenen res de verdura ni de fruita, i tampoc vol dir això, no? Sinó com presentem aquestes verdures i podem limitar algunes verdures que podem saber que són més flatulents, com per exemple, doncs, la coliflor, grups de cols, més tipus potser fibres, són com els espàrrecs verds, doncs la ceba o les amanides, les verdures més crues, o el tomàquet cru, però en canvi, per exemple, perdoneu que ho he mogut, aquí les verdures cuinades en forma de puré, o potser pot ser un carbassó fet al forn o al microones, o una pastanaga, o en forma de purés, o embullit patata amb una mica això, de patata i ceba o un arròs, uns xampinyons saltejats, doncs tot això pot ser que mengem i que ens senti bé. Per exemple, els llegums, podem provar els llegums que si els hem deixat amb remull diverses hores, o fem una llentia d'aquestes, la taronja, o que no siguin pell, o per exemple els llegums en forma amb puré, tipus amb hummus, que diguéssim siguin com diu la paraula, que hem facilitat amb la cocció o amb la manera que cuinem, o com la textura que té, que sigui més fàcil de fer la digestió. Clar, a vegades la fruita té, per exemple, un plàtan madur, però ens pot sentar bé. Fins i tot a vegades la gent em diu, doncs he menjat, no sé, una mandarina, o això em pensa que no ens sentiria bé o alguna cosa i m'ha sentat bé. Doncs mira, això que tenim, que a vegades també no mengem perquè pensem que no ens sentirà bé o per por i després ho provem i ens senta bé, sí? Per si no pot ser, doncs, per exemple, la poma o la pera feta al microones o al forn, en forma de compota. I què més? Les carns blanques, amb poc greix i cuinades així senzilletes. I aquí sí que seria, si és un brot així moderat, doncs sí que restringiríem també els cereals més integrals. Hi farem pa blanc, pasta blanca, arròs blanc, tubercles com pot ser patata, fins i tot una mica de boniat al forn o amb el cuinat al microones, ens podria sentar bé. I clar, això, aquesta dieta, a mesura si ens anem recuperant, ens funciona la medicació, tenim menys simptomatologia, seria a poquet anar introduint altres grups d'aliments que teníem exclosos o amb altres formes de cuinar, a poc i sense córrer. I perquè al final el que sabem que quan els pacients amb malaltia inflamatòria, quan estem en remissió o no tenim simptomatologia, és el que ens recomanen els metges, les entitats que treballen amb ells, és que no tinguem una dieta restringida en fibra, perquè la fibra té uns beneficis a nivell de la microbiota intestinal, per temes que no hi hagi restrenyiment, perquè ajuda que no s'absorbeixi tant el colesterol, perquè té uns beneficis a nivell del colon i del recte, perquè s'ha vist que té la fibra uns beneficis a nivell també de malaltia cardiovascular. Llavors, és que a vegades em trobo amb pacients que, tot i estan força bé, no prenen massa fibra, per por, perquè tenen un mal record, un dia que no els hi va sentar bé un àpat. I després hi ha la casuística de cada un. A vegades, si algú em diu, no, és que a mi el pebrot cru no em senta bé, no em mengis, o no mengis pebrot, el pots fer escalivat. I si no menges pebrot, és igual, hi ha moltes més verdures, no sé, que em dius, no, és que no m'agrada res de les cols. Però tenim xampinyons, albergínia, mongeta tendra, tenim moltes més altres verdures, o que si potser no t'agrada alguna en forma de puré, però t'agrada guisada, doncs endavant. Perquè el que us deia, les entitats en pacient amb malaltia inflamatòria amb remissió i que no té simptomatologia, es recomana el mateix consell de la població general en temes de fibra. Després entrarem, quan hi ha un brot, o per exemple, si hi ha alguna estenosis que puguin dir, no, tens una dieta bastant restringida en fibra o que quasi l'hagis d'eliminar, o que sí, perquè t'han operat i t'estàs recuperant, que en aquell moment no en puguis prendre. I també el meu consell és una mica que ens adaptem, perquè a vegades també, per exemple, em va passar, de dir, quan em van
dir que tenia Crohn, primer que et xoques i no me'n recordo que vas perdut, fins i tot et dius si m'he de treure aquests aliments o et sents com una mica culpable, tens allà un lío. I quan em vaig anar trobant millor i que la medicació va funcionar i més controlada, també vaig pensar, crec que em feia més angoixa i estava pitjor si m'obsessionava més amb l'alimentació, dient, ui, si surto, si menjo això no em sentirà bé o què faré. Llavors és una mica la meva opinió, a mesura que et coneixes més i va bé tenint una alimentació saludable, per exemple, a mi, doncs, el tapeo, els fregits, tot això a mi no em senta bé, però jo crec que tampoc no em senta bé perquè no estic acostumada a menjar-ne molt, ja de per si ni amb el meu dia a dia, perquè faig bastant una alimentació, com us he dit, del plat saludable, de dieta saludable, cuino bastant senzill, o al forn, a la planxa, o amb el microones, o no sé, un guisat suau. Llavors, clar, a vegades si surto de restaurant o amb amics, depèn del què, no em senta massa bé, o ja sé que dic, ostres, 2 plats, depèn de què, a mi no m'entren ni tinc, no sigui, ni tinc prou gana o amb el meu estómac no anirà massa bé, sí? Llavors és una mica de dir, doncs, si els fregits no em senta bé o sí que, tot i estar ben remissió, certes amanides, és massa quantitat de cru de cop, em senta millor doncs, la verdura cuinada en forma de crema, doncs no passa res, sí? Perquè fins i tot hi ha pacients que sense tenir malaltia inflamatòria intestinal, que per un colon irritable, per altres coses, depèn de quines coccions o tècniques o quins aliments no els hi senta bé. Que després és, doncs normalitzar-ho i anar fent, poquet a poquet. Què més? Llavors aquí, explicava bastant això que us he comentat, per seguir endavant en el brot lleu és més senzill, moderat seria com més estricte aquesta alimentació que us he dit, de fàcil digestió. I el tema de la fibra, que és veritat que ens diuen les entitats que hi treballen que és recomanat que els pacients amb malaltia inflamatòria intestinal prenguin la mateixa fibra que la recomanació que l'alimentació general, però clar, després ens trobem de si hem tingut estenosis, si ens han operat, si tenim alguna part de l'intestí o del colon, de si massa quantitat de fibra no ens senta bé o ha de ser menys quantitat en un àpat o més repartida o certs aliments. Això és anar-nos coneixent i de dir, doncs, si sé que, no sé, la mongeta blanca no em senta bé, però en canvi les llenties cuinades a casa estofades o els cigrons en forma de llegums ens senten bé, doncs anar-ho adaptant, sí? O amb la manera de cocció. Clar, aquí us dic també unes recomanacions molt generals per vosaltres, si no em vull entretindre ni cada cas, però clar, si tens un pacient també, doncs, que a vegades pot haver una malaltia inflamatòria intestinal amb un colon irritable o un problema de dispèpsia o que hagi agafat que tingui un sobrepès bastant moderat i que vulgui perdre pes, que llavors es fan recomanacions més concretes o li faig una pauta amb el seguiment o al principi pot ser que si fas una dieta més lliure d'unes fibres fermentables, com a vegades la dieta que es recomana amb els pacients que tenen un síndrome de colon irritable, que és una dieta, la FODMAPs, que és lliure d'uns aliments que porten més uns hidrats de carboni simples i complexos, una fibra més fermentable, doncs en unes primeres setmanes els eliminem o els reduïm molt i després, a mesura que tenen menys simptomatologia, que es troben millors, anem introduint, sí? Però la cosa no és eliminar-los per sempre, perquè sabem que això empobreix la microbiota intestinal, sí? I, de fibra haureu sentit que hi ha en mode així molt resumit, a gruix. Hi ha la fibra soluble i insoluble. La soluble és més la que hi ha com més mucílags, les pectines, que té la capacitat més de captar aigua, que fa una consistència de gel, que ens ajuda també a anar a fer, també ens ajuden al lavabo, que disminueix més l'absorció de colesterol de la dieta, que aquesta fibra la trobem amb llegums, però als llegums també hi ha fibra soluble i insoluble, però que destaca també la fibra soluble amb els llegums, amb les fruites tipus la poma, el citris, la pruna, les maduixes, la fruita seca,
també està presents, per exemple, els cereals, l'avena, els flocs d'avena, que molts cops, si tinc pacients amb restrenyiment, ajuda a anar bastant al lavabo, a l'esmorzar tipus el porridge, els flocs d'avena. També es troba, per exemple, amb les llavors de lli i de chia, que segurament alguns us hauran recomanat que si hi ha restrenyiment, doncs hidratar les llavors de chia i després d'unes hores hidratant te les pots posar en un batut o en el iogurt. Doncs, a part que ens aporten, per exemple, el que us deia d'omega-3, també ens poden ajudar una mica per ajudar a tenir fent canvis amb la dieta, a restaurar una mica la microbiota, a donar aliments per la flora bacteriana que tenim i que també té un efecte, com diem, prebiòtic, això, que serveix d'aliments per les bactèries. Sí que és veritat que aquesta fibra pot produir més gasos i empitjorament una mica de la simptomatologia si estem allà una mica així, no sé, començant un brot o sortint d'un brot o una mica passant, que a vegades potser tens uns dies una mica així i no és degut ni al Crohn ni a la colitis, però que no t'acabes de trobar massa bé i que diguis, ui, l'elimino o en menjo menys. Aquesta fibra, el que us he dit també, disminueix l'absorció de colesterol, té un paper regulador i pot resultar útil fins i tot en restrenyiment i en diarrea per la capacitat de captar aigua, també fins i tot en pacients que després d'un tractament amb quimioteràpia o així, que els queda una mica tocat l'intestí o així, que segueixen tenint diarrees i coses que a vegades introduint una mica de fibra o jugant amb algun probiòtic així, milloren aquelles diarrees i que després la fibra soluble aquesta també afavoreix la formació de butirà per part de les bactèries del colon, que s'ha vist que aquest gas es reabsorbeix per la mucosa intestinal i té un paper també antiinflamatori. O sigui que per això també sabem que és bo per nosaltres, per als pacients de malaltia inflamatòria. Per això els diem que pot ser que us hagin limitat en algun moment o que no us hagi sentat bé la fibra, però a poc o amb els tipus d'aliments que ens sentim millor de la manera, és important que estigui present. I després tenim la fibra més insoluble, que és sobretot, per exemple, la que està present en els cereals integrals, en verdures com l'enciam, els espàrrecs, els espinacs, que aquests capten poca aigua però augmenten el ritme del trànsit, que també a vegades aquests sobres, com el Plantago Bata, la marca del Plantabé, que la dilueixes amb aigua, amb altres, que ens donen una mica de fibra més insoluble o a vegades que tenim un restrenyiment més transitori per algun viatge o alguna cosa, que és augmentar una mica la fibra de la dieta. No és poc o res fermentable, és important que bevem aigua i sí que aquí les guies ens diuen que en pacients, per exemple, amb estenosis, en general s'ha de limitar. També depèn de l'estenosis, de l'afectació, de l'ample que és o de... No és igual, una estenosis degut a un brot o que hi hagi hagut molts brots més repetitius o que hi hagi una estenosis, doncs el llum intestinal estigui més tancat. També, jo crec que amb les proves que us fan els metges, amb les ressonàncies i com us trobeu vosaltres també és important preguntar-ho i tenir confiança en l'equip mèdic. I aquí es troba en grans sencers, amb els vegetals que us he comentat i amb hortalisses. Llavors, també a vegades, en pacients, el que depèn de la pauta que els dic, jugo una mica. A vegades potser li va millor o tolera millor una fibra soluble i no tant la insoluble. Llavors, restringim més aliments o potser, per exemple, fem farinacis més blancs, no integrals, i en canvi deixem l'avena o això, si li senta bé, li agrada per esmorzar, per exemple, més fibra soluble. Limitar la fibra, el que us he dit, per no repetir, en principi no, si estem en remissió, però també tenint en compte, ja ho he posat aquí en vermell, la tolerància individual, perquè a vegades depèn de pacients poden estar bé, diguéssim, en remissió, però allò
que no acaben de tolerar bé algunes fibres o segons què mengen o si és fregit o depèn com. Llavors és una mica adaptar a cada un, que no cada pacient és igual, ni tot i tenir la mateixa malaltia, depèn de l'afectació i la casuística de cada un. Sí? I llavors dic, evitar o disminuir la fibra insoluble en casos d'estenosis intestinal per malaltia de Crohn o per reduir per risc d'obstrucció intestinal, amb brots quan són aguts o de malaltia extensa. Sí? I també això que us deia, d'anar mirant si algú empitjora els símptomes de més gasos, depèn de si menja llegums o depèn de quina fibra, si que té com més irritació, que li fa mal, doncs mirar si es repeteix o si és després que mengi un cert aliment, que hi ha com intoleràncies a algun aliment més concret, doncs aquest eliminar-lo o cuinar-lo d'una altra manera. Però al final, jo també dic que per menjar bé, que a vegades ens han venut això, de dir, segons quins blogs o no sé, Instagrams, així que dir, per menjar bé sembla que tinguin que fer aliments molt cars, com exòtics, i menjar molt variat i molt diferent. I al final jo crec que no és qüestió d'això, que és més sentit comú i dir, potser hi ha certs aliments que no ho senten bé, però si el gruix de la meva alimentació, potser no menjo totes les verdures, però hi són presents i són aliments saludables, poc processats, o sigui, sempre dic, més mercat i menys supermercats, cuinats a casa, o comprem aliments de qualitat, si estan cuinats, és a dir, cremes de verdures que estiguin bé, o alguna escalivada, o no sé, gazpacho, les amanides fetes, però tampoc cal menjar molta varietat, ho dic perquè a vegades també a darrere del que ens venen, de dir, la quinoa és superbona, aquesta fruita exòtica, hi ha interessos econòmics, hi ha molt màrqueting, crec que també a vegades jo soc dietista nutricionista, i hi ha altres dietistes nutricionistes que publiciten més altres coses o altres tipus de menjar o que tot ha de ser ecològic o biològic, que això també jo crec que a vegades hi ha interessos o també maneres de treballar, que jo no venc marques ni tampoc crec que una cosa és menjar bé, aliments sí podem ser locals, però això de dir, si menges més aliments més eco o biològic, això també és una cosa de cada un, de si s'ho pot permetre, de si s'ho pot pagar, perquè també a vegades són aliments més cars, o molts cops ens venen alguna cosa com millor, perquè pot ser d'agricultura ecològica, però ens ve de Sud-amèrica i empaquetat amb plàstic i ho paguem 4 vegades més que potser una fruita d'aquí, jo què sé, unes taronges d'aquí a València o més de proximitat o d'aquí al Prat. Que a vegades també, això ja va, no m'hi vull posar de cada un, però que a vegades també vigileu d'on us assessoreu, dels portals que veieu, perquè a vegades veig coses que l'evidència científica no ho recolza, que a vegades són grups corporatius amb interessos i que moltes vegades coses que diuen pot ser cert, però amb altres coses que no, o no és tan així. I que a vegades crec que amb pacients amb malaltia, jo m'ho trobo molt, amb pacients amb càncer, amb oncologia, que els hi venen productes, tipus de dietes, de si àcid base, de coses estranyes, de si limitar uns aliments, de que s'han de comprar uns suplements d'una fruita tropical perquè és desintoxicant i no sé què, que molts cops mires després la composició i més aviat hi ha midó, sucres i un tant per cent molt petit d'unes vitamines o d'un abstracte d'una fruita que és millor que mengis fruita sencera amb la seva fibra i les seves vitamines i minerals. Això, si voleu, ja ho he recomanat, ja em passo, que és de com introduir la fibra, de dir, adaptar-la, la manera de cuinar, si pot ser les verdures amb la fruita, més al forn, si no es va bé crua, que podem posar en remullats llegums, això ja ho he anat comentant a mesura que ho he les altres transparències. Temes, per exemple, del paper dels omega-3, que són un tipus de greixos insaturats que s'ha vist que tenen un paper antiinflamatori, doncs això es podem treure del peix blau, de l'avocat, de la soja, dels fruits secs, de les llavors de lli, que millor si les piquem per augmentar l'absorció, de les llavors de chia si les deixem en remull, de les nous. Vull dir que si, per exemple, no mengem molt peix blau o no ens agrada, hi ha altres fonts d'origen vegetal que també ens aporten
omega-3. Sí? La proteïna, que a vegades jo dic, quan parlo amb població general, això vol dir que a vegades que hi ha un excés que mengem massa de proteïna animal. Però sí que és veritat que a vegades després de persones d'un brot greu, d'una hospitalització, que potser has estat menjant molt poquet o t'han estat donant, menges poc, reforçant amb batuts, o que molts cops les necessitats poden estar augmentades de proteïna per temes d'inflamació, quan el cos està lluitant amb una inflamació, hi ha hagut febre, i perquè, per exemple, poden haver-hi úlceres, hi ha les necessitats augmentades de proteïna, perquè, per exemple, amb el tema de la recuperació de la mucosa intestinal. Llavors, el que us deia, al final la proteïna tant ens serveix igual que sigui d'origen animal o bones fonts d'origen vegetal. Llavors, tenim ous, carns magres, peix blanc, peix blau. Si no estem massa bé, segurament amb una dieta més de fàcil digestió senta molt millor el peix blanc, doncs un lluç, rap, bacallà, carns magres, potser la llet no ens senta bé o no ens agrada, però tenim el iogurt, en general els aliments fermentats solen sentar millor, el iogurt, el kèfir, formatges, per exemple, el formatge tipus un mató, un formatge fresc, tot això també ens aporta proteïna, a part de vitamina D, de calci, per exemple, amb els derivats làctics, i si no també d'origen vegetal, doncs podem tenir els llegums, ja siguin en forma de puré, estofats, amb cremes, la soja i els derivats, com per exemple el tofu, que a vegades el tofu jo el trobo una mica soso, però ara hi ha cada cop més tofus marinats, o el pots marinar tu a casa, una mica de suc de taronja o amb espècies, i el fas saltejat i el pots barrejar amb verdura, doncs també dius, estic fent un plat d'un tàper, m'emporto la feina de verdura amb tofu saltejat, doncs també tens l'aport d'una mica de pa i amb fruita, doncs tens un àpat complet, sí? I també serien els cacauets, els quinoa, a través de les llavors, també en menys quantitat, però també ens aporten proteïna de qualitat d'origen vegetal. Aquí, d'altres nutrients importants, que a vegades també entren així dels làctics, aviam, els làctics tan sencers com a vegades són semidesnatats, que també molts cops els hi tornen a afegir més la vitamina D, doncs són bones fonts de vitamina D i de calci. Molts cops quan hi ha després d'un brot, o sigui, hi ha una intolerància una mica a la lactosa, als làctics fermentats com el iogurt, el mató, els formatges més frescos, el kèfir poden sentar millor i tenir major tolerància. Si no ens senten massa bé la llet o no ens agrada, o per tema, no sé, perquè no en vulguem prendre ja les begudes vegetals enriquides, o llet sense lactosa, però si també hi ha les begudes vegetals com la d'avena, que poden ser enriquides en vitamina D i en calci. I aquí també us deia que també el calci no només com ens han vengut bé dels làctics, sinó que hi ha altres aliments també d'origen vegetal que ens aporten calci. Aviam, aquí un moment, passo això que vaig endavant. Aquí era... sí, això. No sé si ho veieu, que jo tinc aquí bones fonts de calci, serien, per exemple, a part de la llet i els productes fermentats, per exemple, la figa, el tofu, els fruits secs, els cigrons, la mongeta, el tema de les crucíferes, el bròquil, la col, també ens aporten calci. Ara s'ha posat una mica també de moda la cale, l'edame. Això ho he buscat, que no ho coneixia, que és una fruita més un vegetal d'origen africà, l'ocra, però aquí no ho tenim o jo no ho he vist. Potser en alguns comerços més especialitzats sí, però que aquí amb els fruits secs, també amb el tofu derivat, les figues, l'ametlla, els llegums, que ens aporta també calci. Si fem begudes vegetals, si estan enriquides amb calci, com pot ser la beguda d'avena o a vegades la de soja, també ens aporta. I el tema de la vitamina D,
Ho trobem, per exemple, amb els peixos blaus, amb l'ou, amb els làctics o els làctics que estan més o derivats làctics fortificats, amb el salmó, amb la sardineta, amb la tonyina. Tots aquests aliments ens ho porten, però també la primera font de vitamina D és que ens toqui el sol. Aquí us ho posava, que la bona font de vitamina D és exposició solar, però sense protecció i, segons els estudis, amb 10 minutets al dia, en principi, tindríem bons nivells de vitamina D. El que passa que després trobem moltes vegades en pacients que tot i ser un país assolellat, que tenim moltes hores de sol, molts dies de bon temps, a vegades tenim un dèficit en vitamina D. Per això, en general, els metges us ho van mirant, o els vostres digestius, i si en algun cas us diguessin, mira, durant un temps o ara que hi ha menys insolació, durant 2 mesos o 3 a l'hivern, et prens vitamina D perquè la tens baixa, doncs pren-la. Sembla que sí que té un paper important amb la immunitat i molts cops en pacients amb malaltia inflamatòria, igual que a vegades el ferro o la vitamina D la podem tenir baixa, però si hem de prendre suplements, doncs ens el prenem el temps que ens ho prescriguin i si ens ho van controlant amb analítiques. I l'exposició solar, clar, també compta amb les cremades, perquè una cosa és que aquí, quan sortim al carrer o estem al jardí o llegint, o ara a l'hivern, i l'altre és allò a l'estiu, que estiguem de 12 a 4 de la tarda prenent el sol allà tot i plen, que encara se segueixen fent unes barbaritats, o no sé si aneu a la platja, de gent cremada, de nens, i que s'hi passen hores, i que això també és contraproduent i augmenta el risc de, ja ho sabeu, de melanoma o altres problemes de pell. Aviam. Què més aquí? El tema del ferro, aquí també us he posat una infografia d'aquestes, perquè és veritat que molts cops els pacients amb malaltia inflamatòria podem tenir anèmia o ferropènia, una mica pensant en l'hemoglobina o la ferritina baixa, i que si és degut a un brot, que hi ha una mala absorció, que hi ha pèrdua, perquè hi ha ulceracions, que quan anem al lavabo perdem sang, que ens diuen els pacients, queda menjar, no se soluciona menjant més barbaretxos o musclos o carn vermelles, sinó que hem de prendre un suplement. I llavors, que això és tema més mèdic, però que s'ha de controlar, perquè molts cops sí que és una cosa que passa sovint amb malalts amb malaltia inflamatòria i que causa cansament, apatia, i que és important d'avaluar, de controlar i de dir, no, mira, tens una mica el ferro baix, anèmia, perquè ja veieu que la freqüència en anèmia en pacients amb malaltia inflamatòria és del 40 al 50% i de ferropènia també és bastant alta en pacients amb malaltia de Crohn. Més si hi ha hagut un brot o com ha estat quan anem al lavabo, anem perdent sang o hi ha hagut úlceres. A vegades això que està la mucosa intestinal afectada i hi ha menys absorció del ferro de la dieta. Però, tot i això, aquí us he posat aliments rics en ferro, vegetals de fulla verda, perdoneu, la primera font de ferro més biodisponible és el ferro que ve d'origen animal, els de la carn, peixos, però també tenim ferro a nivell, per exemple, de les llegums, els cereals, els fruits secs, els vegetals de fulla verda. L'únic que a vegades potser la seva biodisponibilitat, perquè hi ha més fibra, hi ha altres calats, no és igual que el que ve de ferro d'origen animal. Però el que sabem, per exemple, del ferro que ve d'origen vegetal, el de les vegetals, els dels espinacs, per augmentar l'absorció el podem barrejar amb vitamina C en el mateix àpat. Això vol dir que si fem unes llenties estofades, hi posem un sofregit amb pebrot, amb ceba, amb tomàquet, ja estem afegint vitamina C, i si encara amb l'àpat prenem kiwi o taronja o mandarines, doncs encara millor. I sí que sabem que, per exemple, el consum d'aliments rics en cafè, amb taïna, pot disminuir l'absorció d'aquest ferro. Llavors, també, a vegades, si fóssim alguna persona que dius, ostres, prenc molt te,
doncs intentar prendre el te més fora dels àpats, no tant amb l'esmorzar o amb el dinar, perquè pot disminuir l'absorció, doncs, per exemple, del calci i en aquest cas també del ferro. I aviam, això... I el que us deia també de la salut als manejant hàbits, jo també, que us he posat aquí, aquesta presentació, que em va agradar aquest dibuix, en Cuido, em sento bé, que penso que quan tenim una malaltia inflamatòria intestinal, altres coses, o és igual, sense cap malaltia, però que és important de dir què ens fa sentir bé, de tenir una vida activa, exercici, moments per nosaltres, d'autocuidar-ho, de descansar, d'alimentar-nos com cal o la major part dels dies. Jo crec que és molt important dedicar un mínim de temps en els àpats, sí? Jo crec que és una manera també de cuidar-nos, ja sigui per la malaltia inflamatòria intestinal, però és igual amb qualsevol persona, que no és el mateix que diem menjo qualsevol cosa davant de l'ordinador, no sé, surto de la feina i vaig a buscar els nens i menjo qualsevol cosa perquè no he dinat al metro o m'acabo el berenar dels nens, o a vegades em passa, que diuen, més típic, de les mares, malauradament, diuen, jo no sopo, mentre vaig fent el sopar dels nens pico qualsevol cosa, però després tenen com la sensació que no han sopat i després estan davant de la tele, més tard comencen a menjar qualsevol cosa, perquè jo crec que a vegades aquest moment de dir, mira, ni que sigui un quart d'hora o 20 minuts, ni que sigui una truita amb una amanida, m'assec, és un moment de dir, de dedicar un temps mínim a l'àpat, de poder mastegar bé, de dir que molts cops també tenim problemes de gasos i això perquè mengem molt de pressa, no masteguem bé, o que parem un moment per desconnectar, que no és el mateix menjar davant de l'ordinador que dir, mira, començo una mica abans de la feina o dic aquest quart d'hora o mitja hora paro i me l'agafo i no estic mirant pantalles i intento dinar. Sí? I, jo crec que ajuda, perquè si no anem allà amb un estrès, que és el que us deia, que si anem molt estressats, no fem compra o no tenim temps, fa que mengem pitjor de qualsevol manera que fem coses. Sé que a vegades la vida no és fàcil, que ens poden venir problemes, ens apreten a la feina, no sé, tenim canalla petita, la conciliació és difícil, però a vegades sí que crec que hi ha coses a millorar, que potser a vegades quan tinc pacients és que volem fer masses coses i no tenim temps de fer tantes coses i hem de dir, deixo de fer alguna cosa i les que em faig menys però les intento fer millor, o no em quedo, no sé, fins les 2 de la nit veient sèries, perquè sí que és important també tenir un descans i un descans reparador, i mínim ens diuen unes 7 hores al dia, sí? Que a vegades potser és això, que si hi ha canalla petita o et despertes o no pots dormir tantes hores, però si és caps de setmana o ja no tenim nens, però a vegades sí que també per reparació, per la immunitat, pel metabolisme, sabeu que és molt important també el descans i les hores de dormir, que aquí també hi és, i a vegades tenir, una cosa és l'activitat que us deia diària, després hi ha el tema de fer un esport, un exercici més programat i tenir relacions, si podem dir saludables, amb gent que ens faci sentir bé, sigui amb amics, amb la família, un entorn que també a vegades tot suma i tot ajuda. Aquí era aquesta presentació que us volia dir dels beneficis de l'activitat física, que mireu, de dir, augmenta la massa muscular i millora la posició corporal. Sobretot també us deia, els exercicis de força i tonificació que estan recomanats tant amb homes com amb dones i fins i tot amb nens, de promoure la immunitat, d'ajuda a reduir el sobrepès i millorar les digestions o que tenir el metabolisme més actiu a mesura que anem envellint, que no tinguem tanta tendència a més facilitat, que no ho posem tan fàcil per guanyar pes, disminueix la incidència de diabetis, de malaltia cardiovascular, prevé l'osteoporosi i l'osteopènia, per això que a vegades em diuen què va bé pels ossos, Si el calci, si la vitamina D
És algo més, sí, però és molt important també el moviment, fer exercici, exercicis de tonificació. Per això amb la gent gran, no? També se'ls recomana tant fer exercici, no? Perquè sabem que va bé pels ossos, produeix hormones del benestar. No? Sabem una cosa, que l'exercici fa que t'enganxa, no? Que quan trobes plaer en un exercici o que t'agrada, i jo dic que inclou, és igual, qualsevol cosa, o anar a ballar, o no sé, qui sigui senderisme, qui sigui anar a jugar a pàdel, que enganxa, no? I que com el cos ens ho demana, no? Ens trobem millor. Doncs, bueno, ja veieu aquí que és molt complet i com diem això, no? Que el cos està fet per moure'n i, clar, mireu en general, no? Les hores que passem asseguts, no? O en moviment, bueno, quan ens desplaçaments, això que també es fa en cotxe o a la feina. Vale. I aquí, que ja estem potser més acabant, o que ja més, bueno, encara queda una mica, però sí, si em voleu preguntar, aquí us havia posat com idees així, no? Que ha de dir, esmorzos, no? Doncs què esmorzos? Cigaletes, si hi ha alguna de bolleria o qualsevol cosa, no tinc temps. No sé, no? Sempre estic fent embotit. Doncs podem fer, per exemple, no? Torrades, pot ser amb un formatge tipus, no sé, un tipus cremós o un mató. No passa res, no? Per posar una mica de mel o algun dia melmelada, si volem endolcir-ho, però també podem fer torrades a nivell de fruita, no? Més vegetals. Per exemple, una torrada posant el sèsam, no? Que és perdoneu, volia dir el tahini, que és el sèsam triturat, que és una llavor que és rica també en greixos i també ens aporta calci. Doncs amb una mica de tahini podem posar a sobre maduixa o plàtan a trossets, doncs estem fent, no? Combinant així un gust més torrat amb algú dolç. Aquestes creps, per exemple, no estan fetes amb farina així d'espelta i avena integrals, amb una mica de llet o beguda vegetal, un puntet d'oli i un puntet de sal. Es remena bé, no? Que sigui fàcils per posar a la paella, i amb una paella d'arena, amb una mica d'oli, amb el foc, s'hi posen i estàs prenent un cereal integral, i a sobre hi pots posar fruita, una mica de formatge fresc, el que vulguis, o te la menges, no sé, amb el que vulguis a sobre, o amb aliments més vegetals, o amb una mica d'alvocat, el que ens agradi per anar variant. Torradetes més vegetals o entrepans vegetals o amb tonyina o fins i tot, no sé, posar algun dia anxoves o remenat o amb truita, que moltes d'aquestes coses que us dic també podria ser a vegades per un sopar, no? Una crema de verdures amb una torrada una mica amb truita o amb un remenat, per exemple. Aquí snacks saludables, un grapadet de fruits secs. Sí que sembla que ens sentin millor els fruits secs torrats, sí? Millor torrats, que no siguin salats, o que si són salats que siguin poc salats, però sembla que els torrats, com que els hem cuit una mica, solen sentar millor. Aquí tenim un iogurt amb fruita. Aquí les idees que us deia, de torrades vegetals, o que aquí, per exemple, aquesta torrada és amb espinacs frescos i gratinada, o aquesta que us deia, que jo algun cop me la faig, és amb una mica de... O pot ser, per exemple, també en crema de cacauet o amb el tahini, que us deia, que és el sèsam triturat, que és un dels ingredients que es fa servir amb l'humus, amb plàtan talladet i amb una mica de canyella, si us agrada alguna cosa així una mica dolç. Un formatge, ja veieu, amb maduixes. Després, per exemple, aquí és una amanida de les llegums, que us deia que són molt versàtils. Jo trobo que les llegums ja les podem coure a casa i bullir-les, i si no, els pots de llegum de vidre són saludables i ens treuen com diu en castellà, de muchos apuros, de dir, tenir-les al rebost, de dir, per fer una amanida, les esbaldeixes i fas una amanida tèbia o freda, o les barreges amb uns espinacs o amb bròquil, amb una verdura saltejada, doncs t'estàs fent un dinar bastant ràpid. Llavors sempre està bé tenir llegums, i aquí és una amanida que vaig fer amb ou d'un tomàquet, hi havia una mica d'endívia amb aquestes, amb olives negres, que això va molt bé per també si a la feina ens les emportem amb un tàper, que tens, mira, ho tens tot i no has d'anar amb diferents tàpers i ho inclous tot, i molts cops em faig així amanides de llegum, ja s'hi puc posar algun dia ou dur, una mica de tonyina o res, només de llegum amb verdures, no hi poso res, sí?
també és, per exemple, temes de dir, no tenim massa temps, no? De dir, a part de tenir llegums i coses saludables, que un dia ens les podem bullir nosaltres, però si no tenim temps, doncs podem tenir llegums o comprades al mercat amb safates o a granel, que també estan bé. I, per exemple, el dia que cuinem, doncs cuinem més quantitat, no? Doncs aquí veieu, no? Així molta verdura, no? Talladeta amb herbes, amb oli, i la fas al forn i pots estar fent al forn una altra bandeja amb un peix o dorada o amb uns lloms de salmó, de bacallà, i amb una altra bandeja doncs, fer verdura, no? O escalivar verdura perquè així tens per sopars o altres dinars o, per exemple, per fer faràs escalivada. Sí? D'aprofitar. O el dia que fem, per exemple, fer un puré, doncs en podem fer més, així en podem congelar i tenir per altres dies. O no passa res si mengem puré dilluns i dimecres. Tampoc que us deia, no? Ens ho posem fàcil i es pot repetir. Doncs repetim, sí? Ja canviarem. Aquí, per exemple, hi ha el Vaganuix, que és la crema d'albergínia, no? Que aquí és d'una recepta que ho poses allà del directe al paladar, que és molt fàcil perquè estan cuinades les albergínies així talladetes amb un envàs de vidre o alguna cosa al microones. Després ja ho barreja amb tots els ingredients i ho tritures. Que això us volia dir també que cuinar al microones hi ha molts mites, que és segur, no és ni ones dolentes ni res. El que fan al microones és ones de baixa freqüència i mou les molècules d'aigua i el xocar fa que es vagi coent l'aliment. Per això, si és un aliment molt sec, doncs peta, no? No sé, un ou dur, doncs no. O si algun cop heu posat sèpia o alguna cosa per escalfar, doncs peta. Però, en canvi, per exemple, cuinar verdura o peix o, no sé, unes carxofes, que a vegades jo crec que és útil perquè ens ho fa més ràpid, amb menys temps, amb menys energia, que no és el mateix fer-te un tall de salmó o una mica de verdura per un sol al forn, que en un moment, en 6 minuts o 5, ho tens fet al microones. Que ho dic com una eina més que pot ajudar. Jo a vegades estic sempre amb recipients útils, aptes, volia dir, per microones, que poden ser de vidre, o també a vegades, dic marques perquè no és igual, per exemple, el tipus de l'EQE, que jo tinc i molts cops l'utilitzo per fer així, peix o verduretes o salmó, de dir, mira, em faig un tall de salmó amb patata panadera, amb verdures, amb una mica d'oli, amb herbetes, i en un moment tens fet un dinar. Has de veure els temps de cocció, si la patata triga més, la poses abans amb una mica d'aigua, oli, i afegeixes les herbes que vols, deixes 3 o 4 minuts i després afegeixes, per exemple, el tall de bacallà o de salmó o amb la verdura que vulguis. Però que és una eina més que a vegades també ens pot ajudar. Aquí, mireu, a la meva pàgina web, que és nuriaduran.cat, hi ha el blog que hi ha diverses d'aquestes receptes. Sí que podeu mirar. Just tenia una web antiga i l'he renovat. Just, mira, ahir va sortir la nova i el blog l'he d'acabar de retocar perquè me'l van traspassar de la pàgina web antiga els articles i les receptes a la nova. Però, per exemple, aquest pastís de verdura que es fa al forn, que fins i tot a vegades si estem amb brot o sortint d'un brot que no ens se senta bé ni ens ve de gust la verdura crua, queda molt bé i agrada molt a la família, amb els nens, doncs que la trobareu allà en el blog que posa diverses receptes. L'únic que em sembla que hi ha un error que posa que es pot fer sense farina o podem posar-hi farina amb les verdures per fer-lo una mica més alt i més contundent, diguéssim, que tipi una mica més. Posa uns 80 grams de farina, és massa, és uns 40 o així, si us voleu només anotar això, però que l'altre està tot bé. I és un pastís que el pots fer amb carbassó i pastanaga i porro, o carbassa i porro i posar-hi pebrot vermell, les verdures que tinguis, i es fa amb ou, amb una mica de farina, es couen primer les verdures i ja us ho posa a les receptes i es fa tipus així amb un recipient tipus d'aquests de fer un pastís allargat i queda molt bo i te'l pots menjar d'un dia per l'altre, que encara queda més bo, o calent, o fred, o a l'estiu així fresquet com un entrant, o ara a l'hivern l'escalfes una mica o te'l prens tèbia. Per exemple, aquesta és una altra, unes albergínies que vaig provar un dia, que vaig treure d'internet,
que s'han fet amb soja texturitzada, no? Com més de farcir-les amb carn o que les pots fer amb salmó, o només farcir-les de verdura, aquestes gustaven, no? La soja aquesta texturitzada, que la deixes hidratada una estona amb aigua i després doncs, la salteges com fos una carn picada, no? Com una bolognesa amb una mica de ceba, amb les verdures que vols, i les vaig fer així doncs, gratinades i que queda molt bé. I aquí què us deia, no? Doncs amb aquest recipient doncs, que a vegades també ens pot ajudar. I si som més gent a casa, més família, doncs, per exemple, no? Doncs, cuinar la mateixa bandeja, amb patates, amb verdura al forn. Què més us he posat? Bé, per exemple, no? Això és doncs, les amanides, que si ens senten bé i ens agraden, que les amanides no és només enciam, no? Que avui dia tenim moltes coses i ara ja no? És època d'escarola, dels canònigos, no? I podem posar fruita, aquesta, per exemple, m'agrada molt quan és època de figues, no? L'únic que la figa fresca és molt potent, no? Que és ara així, finals de setembre, setembre, octubre, que dura molt poc, posar figa o amb torradetes, que us deia, podem posar formatge, picada de fruits secs, això amb escarola, amb endívia, amb mesclo, amb diferents coses, posant-hi fruita a l'estiu, meló, síndria, no? Que podem jugar amb moltes aliments. I fins i tot també a vegades animo a queda diferent les amanides de si fem vinagretes diferents, no? Que pots fer una vinagreta amb una mica de mostassa amb mel, o hi pots posar una mica de tajín amb una vinagreta, que canvia una mica el gust i també doncs, un toc diferent i és fàcil. Aquí unes bruixetes amb verdura, aquí no? Com unes sardines fetes a la brasa o al forn o tipus a la papillot o al forn, així no fan tanta olor, que són uns boquerons que són fàcils, econòmiques, l'únic que sí, fan una mica d'olor casa, però que és algo econòmic de peix, com els musclos, que és algo senzill a la zona i facilet que ho podem fer. I aquí, per exemple, tenim un tàper que això és cuscús, sí? Potser a l'hivern no tant, però a l'estiu faig així o quan fa moltes amanides fredes així amb cuscús posant llimona, menta, i poso amb la sèmola de cuscús, hi poso xerri, poma, panses, no sé, ho faig amb verdura cuita o amb cogombre, o faig un saltejador així suau. I això és boniato, sí? Perquè la gent no sol fer massa moniato i el boniato el pots fer amb el forn, al microones, també fregit, però jo el sol fer més al forn o si no al microones, així sencer, tallat a rodanxes, el netejo, li trec les puntes, el tallo a rodanxes i el poso al microones amb una mica de sal, herbetes i com a acompanyant d'alguna cosa o menjar més amb verdura o com a acompanyant d'un tall, doncs és, que ara a l'hivern, per exemple, i aquesta època, que no només és el boniato per tots sants, sí? I aquí us dono bones idees. I ja estava. Per la meva part, no sé si ara voleu fer algun comentari o alguna cosa. Gràcies. En teniu un parell. O sigui que si ja has acabat, et llegeixo un parell de comentaris que ens han anat deixant els assistents mentre estaves donant la xerrada. Mira, comencem amb l'Helena, que ens diu com podria ser una dieta per a embarassades en situació de brot moderat a lleu quan et diuen que cal ingerir més calci, més llegums, més fruits secs i més verdures i més fruites. Com seria perquè, o sigui, clar, està embarassada com les necessitats més augmentades i està amb un brot lleu moderat. Doncs, clar, aquí segurament si té simptomatologia i no li senta molt bé, jo el que faria, Helena, oi has dit, Àlex? Sí, Helena. Helena, doncs menjar més sovint, més repartit i intentar, per exemple, que els àpats tinguin una densitat nutricional alta, que a vegades no és el mateix menjar una sopa amb fideus, amb molt líquid, que dius, doncs em faig, no sé, et senta bé, unes llenties així d'aquestes vermelles, amb poca pell, estofadetes amb verdura i pots posar-hi una mica, si menges de carn, de dir carn i en un mateix plat, tu estàs menjant tot,
o estàs fent un puré de verdures i pots, per exemple, fer-te una o dues sobre, no? Ratllat, de si a vegades, no? També durant l'embaràs tenim molèsties o una mica de dispèpsia, tot això, no? Que potser no menges tant, doncs menjar més sovint o menjar de dir que si estàs en brot lleu moderat, no sé, segurament no. Els fruits secs no et sentarien massa bé, però a vegades... Sí, aquí, Núria, això sí que m'ha cridat l'atenció. O sigui, jo entenc que en determinats estats podem tenir una necessitat d'un nutrient, perquè nosaltres necessitem nutrients. Però quan els metges ens diuen que això n'hi ha, o sigui, hi ha metges que et diuen has de menjar més d'aquest tipus d'aliment, però, per exemple, la llet té calci i això no vol dir que jo hagi d'extreure tot el calci de la llet. No sé si m'explico. Clar, quan ens diuen has de menjar més de, jo què sé, més fruits secs. Escolta, potser hi ha un altre aliment que em senta millor i té el mateix. No sé si m'explico. O potser no els fruits secs així mastegats no et senten bé, però potser amb una crema de cacauet, que també són rics, no? amb aport de calci i proteïnes de bona qualitat, no? Una crema de cacauet no ensucrada, doncs no és el mateix que menjar-te un bol de cacauets, no? I te la fas amb torrada. O per exemple, el calci, doncs potser no t'agrada la llet o no et senta bé, però amb sardinetes o anxoves, amb boquerons, que pots fer amb entrebats, pots també variar. Clar, el problema a vegades que els metges no en saben, o no estan tan formats en nutrició o alimentació. Jo crec que alguns dels problemes és que a les visites no tenen temps, no? Ells estan més per l'analítica, si tens molèsties intestinals o si t'han de fer una altra prova o demanar-te la colonoscòpia, o passa igual, no? Que amb els pacients en càncer ja els diuen no, vida normal, tu menja de tot, no? I està el pacient allà que no té gana, que ha agafat pes o ha perdut pes i li diuen vida normal i menja normal. Clar, no saps què vol dir per aquell pacient menja normal, saps? Que potser... En conclusió, per al cas de l'Helena, que clarament com a embarassada necessita més nutrients, no vol dir que mengi el doble, però sí que mengi coses més nutritives, seria espaiar més les ingestes per evitar que el brot li molesti, diguem-ne, per fer la digestió, per absorbir els nutrients que necessiten pel seu estat i apostar per coses que per una banda siguin de fàcil absorció, però per altra que siguin nutritives, no? Que podrien ser, si tolera l'ou, per exemple, potser? Sí, o per exemple, potser, no sé, la carn greixosa o no li ve tant de carn, però sí, la proteïna també ens la porta el peix blanc, que potser és més digestiu, sí? O triturar la llentia, no? Que és una cosa que tots esteu d'acord, en general, que on molta gent que està en un brot lleu que no tolera potser la llentia clàssica, després resulta que experimenta a casa, la tritura, es menja una petita ració espaiada i descobreix que una mica sí que la tolera, que la triturar el menjar té una influència directa, no?, en el resultat. Exacte, sí. I que sí, o aquesta llentia que ja es troba a molts llocs, no? A llocs a granel i a supermercats, no sé, l'Esclat i tot aquest, que és la taronja aquesta, que res, és que es cou en menys de 10 minuts, saps? Que la fas en un moment, que molts cops també amb els avis, no? Se la posen en purés o així, que això no és que diguis, ostres, són els 40 minuts d'una llentia pardina, que mengis més sovint ho pot fer. I que també, quan estem embarassats, sí que les necessitats energètiques és veritat que augmenten, no? Les calories, no? Sobretot a partir del tercer, o sigui, quan hem passat els primers 3 mesos, no? El segon i el tercer trimestre, però que el cos també augmenta l'absorció de calci i de ferro, en general fa una adaptació i que tampoc vol dir menjar el doble, sinó que és menjar com si més calories, però que en principi que el cos ja demana i tens més gana. La cosa aquí ens trobem en brot. No sé si en català es diu, però en castellà els metges tenen una frase que diu se trata de comer para dos y no comer por dos. Exacte. Sí, està bé, no ho havia sentit, però clar, menges per tu i pel futur, no? Pel bebè, que t'has de cuidar l'alimentació. Però no és allò que abans es deia, no?
pots menjar el que vulguis, això, perquè si et passes amb sucres, això tampoc és saludable. Sí, un error cultural important. Jo animaria l'Helena, si vol, després ja ara et donaràs les teves dades de contacte perquè qui encara no les tingui, però ja has dit la teva web. Al final de la transparència, si no, aquí teniu les... Mira, ja ho deixo aquí, teniu el meu. Perquè potser l'embaràs és un bon moment per prendre la decisió de començar a rebre l'assessorament d'un dietista nutricionista professional. Potser és un bon moment. Això ja cadascú... Sí, que a vegades em donen què he de fer i de vegades també has de veure més la pauta, el que fa cada dia, o com menja. Clar. Després tenim el Xavier Esteller, que ens comenta que respecte a la recepta que has posat del pastís de verduretes, si no poguéssim o no volguéssim prendre llet de vaca, quines penses tu que serien les begudes vegetals més adequades per substituir la recepta? Vale. Bueno, jo la del pastís de verdures, a la recepta que tinc en el blog hi poso una mica de... Si pot posar una mica de llet, ho poso tipus formatge cremós, tipus Filadèlfia. Però sí, és una mica per hidratar-lo i que quedi més esponjós, però que tampoc és obligat, no cal posar-ho, o sigui, no cal posar cap làctic. I si no, per exemple, posar una mica d'una beguda vegetal o de civada o de soja també ens serviria, sí? Però que, bueno, és algo... per sobretot, o el formatge, jo hi poso a vegades, si tinc a casa Filadèlfia o és igual, de la marca, un cremós, per donar més esponjositat i la textura, però que tampoc si no ho poses no passaria res. Jo, personalment, he dit que quan cuino alguna marranadeta així, diguem-ne, semidolça, per exemple, faig servir beguda vegetal d'arròs, però he de reconèixer que a molta gent li afalaga molt perquè és molt així, més dolçona, és com més... Bueno, a mi m'agrada més potser la d'avena, que també és dolça, no? Però trobo que té un gust més... A mi m'agrada més, però bueno, com a gustos, això... Sí, o sigui que en principi qualsevol d'aquestes li podria servir, que només és per untuar una mica. I si no vol posar, al final la base és coure més les verdures, una cocció així com fessis una truita de verdures, no? Primer es couen a la paella i després ja ho barreges amb l'ou, amb una mica de farina... Si es pot posar una mica de llevat perquè pugi més i per l'esponjositat i quedi més maco el pastís de verdura i amb l'oli que fem quan cuinem verdures, però i després, sal. El Xavi també es pregunta si es podria substituir la farina per una farina sense gluten, cosa que té molt sentit perquè sabem que hi ha moltes persones avui dia. Sí, exacte. Es pot fer amb la farina que es vulgui. És que al final la farina és el que us deia, que aquí avui ho he vist, que amb el traspàs així de la web, que posava 80 i no amb 40, 50, són com 2 cullerades soperes i és una mica per donar-li més textura i que pugi millor, sí? Però fins i tot si el Xavier vol fer sense posar cap farina, no cal. I si fas una farina sense gluten, també aniria bé. L'únic que potser queda com més tupit, depèn de la farina, perquè si porta gluten dona més esponjositat, com amb els pans, però no passa res. Molt bé. Un missatge de la Laura Barín, que s'ha hagut d'anar, però que li ha encantat el teu taller, que felicitats, que molt pràctic i que moltes gràcies de veritat. Gràcies. Més coses, també sense cuinar rosa. En principi, ens comentava l'Helena que sí, que els nostres comentaris anaven una mica per aquesta línia que ella preguntava, llentia taronja en puré, amb verdures i cigrons aixafats sense pell, que en principi sembla que és l'estratègia que ella voldria. I pot augmentar una mica també el consum de no sé quants ous fa la setmana, saps? Perquè aviam, amb una alimentació saludable, 3 o 4 ous a la setmana no hi ha problema, si no tenim colesterol alt o algun problema contraindicat, que a vegades també la gent pren poc ous pel tema del colesterol i no és veritat que siguin els culpables de pujar el colesterol, sinó que és més la bolleria i altres coses. Encara avui, d'això fa molts anys, que va ser un error científic molt sonat, però encara hi ha gent que no s'ha enterat, perquè la ciència a vegades té problemes per desmentir-se, perquè a vegades arriba a les notícies la bomba, el titular, i després la ciència es corregeix a si mateixa, però aquesta correcció no arriba a tothom. I la gent es queda amb el primer titular d'anys enrere, que va haver aquesta percepció equivocada als ous. O que la gent diu, com té sucre o té el colesterol alt i diu, es treu els ous o el sucre que es posa al cafè, però després, clar, si prens galetes o t'estàs prenent tocino, embotit, i tot això sí que et farà pujar el colesterol. I en canvi t'estàs traient un aliment que amb 4 cops o així, que és versàtil, no és car, i potser els embotits no te'ls estàs traient, que a vegades també hi ha
sí, falta d'educació nutricional o que jo crec que també un problema és que no hi ha prou dietistes ni nutricionistes en sanitat pública que puguin atendre els pacients i que depèn d'on tens les fonts d'informació o fins i tot a vegades els metges que donen antigues o amb mites alimentaris, com allò de la copeta de vi i aquestes coses. Bueno, i que els metges també són persones humanes que també els agrada viure i que també a vegades contemplen els aspectes socials i ells mateixos tenen els seus superets i són coses completament, per una banda, normals dintre de la nostra societat, però per altres sabem que a poc una copeta de vi per aquí, una galeteta per aquí i vas començant a afegir i quan te n'adones estàs molt allunyat dels teus objectius. O sigui que això ens passa a tots, és molt humà. El metge també a vegades... Jo penso que el metge també té el seu problema que a vegades li costa predicar amb l'exemple, perquè clar, és que les galetes són tan bones, el vi està tan bo i tot això, no? Que ells també amb prou feines poden donar exemple, és molt difícil. Jo penso que els que millor exemple doneu al final són els dietistes nutricionistes perquè feu el que dieu que s'ha de fer. Això és així. Bueno, que també som humans, que ens podem equivocar i que, jo què sé, de tant en tant un bon àpat, jo què sé, amb una mica de... Jo no dic que el disfrutem, que al final l'alimentació no és només nutrició, és moltes més coses. No diré aquí, però hi ha dietistes que al seu cafè amb llet condensada li agrada i no s'ho treuen i està bé. O sigui, tots tenim els nostres capricis. O una rajoleta de xocolata blanca de tant en tant, que no és ni xocolata, que no li hauríem ni de dir xocolata, però clar, tots tenim les nostres habilitats. Això és... Però mira, amb això, segur que estàs d'acord amb això. L'altre dia xerrant amb la Sònia March, la dietista nutricionista de la clínica Tecnos, ha posat un comentari a les xarxes que a mi em sembla superbo. Ara que estem a festes, a Nadal, penso que és un comentari superbo de fer en un taller com aquest, que diu una cosa més o menys com és més important el que menges des de Cap d'Any fins a Nadal que entre Nadal i Cap d'Any. I si et pares a pensar té molt de sentit, perquè la gent es preocupa molt per les coses que menja aquests 15 dies, però veritablement el que té un impacte més definitiu a la teva salut és tota la resta de l'any. O sigui, que et desmelenis una mica aquests 15 dies de Nadal, encara rai. Si et cuides, et cuides. Clar, és el que deia, que els hàbits és el que fem al llarg de l'any, que dir, si una setmana has tingut molta feina o dos i no has fet massa esport, però si el reste de l'any en vas fent, o com dir, m'he passat una mica, que he anat de vacances, o jo què sé, jo mateixa, que quan vas a restaurant o coses saps que menjaràs, o si et convida gent o te'n vas a casa d'algú, que no és el que menges habitualment, però penso que tampoc hem de ser ja com tan perfeccionistes i tan tancats, perquè és que tampoc així no viurem ni disfrutarem i és un estrès, que també a vegades és com una mica un trastorn psicològic, aquests que ara no em surt la vigorexia, que viuen només al voltant del que menys, de la perfecció, de l'exercici, que es miren tot el dia les etiquetes, que això ja és com pot ratllar l'obsessió, i l'altre de dir, menjo saludable, però sí que, doncs, no sé, el diumenge, doncs, no sé, faig una mica de vi perquè m'agrada que faig un peix. Però vull dir, clar, és que és com amb mesura i amb sentit comú, que a vegades també jo veig ja unes recomanacions que dius, o de menjar així trombòtics o supercars que dius, o mai han vist un pacient, aquesta gent, perquè després la realitat és una altra. I que t'has d'adaptar, si tens un pacient que et diu, no, és que no m'agrada res de cremes de verdura ni tal, no li estaràs dient que mengi cremes de verdura, doncs diràs, menja't la verdura d'una altra manera. I amb això igual, si algú et diu, m'encanta, jo què sé, les croissants, doncs te'ls menges de tant en tant, però no serà com un croissant cada dia per esmorzar o per berenar. És una mica també que jo crec que és bo ser flexible, perquè si no també a vegades darrere del perfeccionisme amb el menjar, això és un altre tema, però a ratlla ja molts cops hi ha trastorns alimentaris, ja sigui per temes d'estètica, de coses, però també comencen molts cops amb manies molt fora de si del menjar, sí? Sí, això ho veiem molt, sobretot a l'esmorzar, que la gent, clar, és un clàssic, no? Tenir els donuts, les galetes, els croissants. Doncs mira, potser fer un canvi i fer un esforç de menjar pa, sabem que el pa és un sospitós habitual i que en quantitats elevades pot tenir una influència negativa, però escolta, comparat
amb una brioixeria segur que és millor menjar una torradeta al matí que no pas un croissant, oi? Llavors, també s'ha de mirar tot amb flexibilitat i de manera relativa, no? Sí, o fruits secs, o un muesli no ensucrat, o avena, o això, una torrada, ni que sigui abans. Dius, no m'agrada integral, però millor un pa blanc que no dolços o galetes o magdalenes, no? I que, bueno, doncs cada una mica també hi ha els gustos personals de cada un, no? Que potser algú li diu, a mi m'agrada els flocs d'avena, i hi ha molta gent que, depèn de quina edat, doncs no li van els cereals. A mi el porridge, per mi, jo sé que hi ha molta gent que no li agrada, però a mi el porridge, els flocs d'avena, m'encanten. No menjo gaires perquè com a ostomitzat tampoc em puc menjar una tona, perquè després arrossego que la bossa s'omple massa i no estic còmode durant el dia quan estic al carrer fent feina, no? Però si sé que el dia m'ho permet i sé que estaré a casa tranquil, no és estrany agafar, com a mínim a mi, no és estrany aprofitar i dir, a veure, si estic a casa tranquil, avui se'm pot omplir la bosseta que no passa res. Llavors em foto un bon porridge que m'encanta. I a més, he descobert una cosa que potser a molta gent li sembla una miqueta soso, però he descobert que si et deixes, que si només tens l'avena li fots aigua, només, simplement, aigua i una miqueta de canyella. No cal que vagis amb una beguda vegetal. Si li deixes una estona i el deixes reposar, després tens avena amb llet d'avena. Vull dir, que al final o sigui, no està aigualit. Una persona pot pensar, ostres, doncs estarà aigualit, no?, l'avena amb aigua. Doncs mira, no. La deixes una estona... S'ha hidratat, no? I s'ha inflat. S'ha quedat una mica com en textura de llet i està boníssim. I a més és superbarat. Vull dir, escolta, per mi va ser el descobriment de l'any, O sigui, exacte. El porridge, per qui no ho sàpiga, bueno, és això, són els flocs d'avena. El que passa que tenim noms molt guais per totes aquestes coses, però que és això. Ens diu la Nica, en brot moderat a fort, es pot menjar porridge o algun tipus de cereal per esmorzar? Tema complicat, però és una pregunta superinteressant. Clar, per exemple, l'avena porta bastanta fibra soluble, no? Que sense brot, no? Persones normals o amb restrenyiment, ajuden al lavabo i et sàcia bastant perquè no trigues temps, com que té fibra, no? A fer la digestió. Clar, en brot lleu jo crec que podria donar una mica de molèsties o que augmentar la diarrea, potser. Jo no és dels aliments... Moderat, sí, però a més ha dit moderat a fort, O sigui, ja estem en un moment que és pràcticament impossible i jo diria que, corregeix-me si m'equivoco, gens recomanable, perquè si comencem a fotre fibra en un brot fort, potser patirem. Sí, exacte, no? Que augmenti encara la rapidesa d'anar al lavabo o de dir que al final no és tan rica en fibra insoluble, que potser no és tan com agressiva, que no rasca tant el trànsit, però que, per exemple, potser augmentaria més la diarrea o si hi ha molt que això. Jo potser faria abans una llesca així, tipus de pa blanc, d'un pa. I quan es trobi millor, sempre que dic, si algú vol començar a fer amb els flocs d'avena o amb el porridge, que és així, cuinat amb llet o begudes vegetals, i fins i tot hi pots posar una fruita o gerds o fruita seca triturada, començar amb poca quantitat, perquè si no estàs acostumat, també a vegades pot ser que tinguis com una mica d'inflor a la panxa o distensió, que és com ho comences una mica. I si no, també jo he conegut gent que a vegades el que fa és barreja els flocs d'avena amb aigua i ho deixa a la nit a la nevera, que s'hidratin i s'inflin. Per mi va estar l'invento de l'any, O sigui, per mi, super màgic, això, Que jo no ho sabia, jo algun cop m'ho faig amb cassó al foc, amb un cassó. Però llavors, si ho has deixat hidratat tota la nit o unes hores, s'ho posen directament amb una mica llavors de llet o alguna cosa i ho posen directament al microones i és molt més fàcil. I diuen, mira, m'ho emporto a la feina i al mig matí m'ho prenc, saps? Bueno, això m'ho va dir una infermera de quiròfan que va dir, estic moltes hores i no puc sortir i em sàcia molt, I m'ho emporto així, m'ho escalfo amb el microones de la feina, llavors hi afegeixo una mica de fruita o alguna cosa, i és el que m'atipa més que fer-me un entrepà o una cosa, perquè era de quiròfan, I a vegades dius, bueno, entres per una operació llarga, estàs moltes hores. I vaig pensar, mira, veus, que a vegades també et donen idees i que jo sempre la feia al moment a la cuinada, que també està bé així. José María se'n va, ens té que deixar, moltes gràcies. Gràcies a tu, José María, per venir. Molt recomanable el taller. Gràcies.
Bueno, hem arribat a les 7, anem en temps, hem fet alguns comentaris dels assistents. Encara si ens voleu deixar algun comentari pel xat, encara estem a temps de respondre alguna pregunteta. Bueno, i que tenen les meves dades o a vegades també el Facebook comparteixo informació i coses i que si algú, tenen el telèfon o el mail per si volguessin una consulta o alguna cosa, aquí ho tenen, ¿vale?